Tenim Sant Jordi a tocar. El Día de los Inocentes. Martin Luther King Day. Aquí és Nadal, ja estic content. El Día de la Marmota. Thanksgiving Day. El Día de los Muertos no más. St. Patrick's Day. San Fermín. El Día de... Hola i benvinguts al Dia D, un podcast on parlem dels dies mundials que ens surten dels alveolars. No la paraula. Sergio Picón, benvingut. Ben trobat, senyor Reventós. Com està vostè? Pau Corbalan, què tal? Com estàs, Pau Corbalan? Mira, avui moc el serrell. Serrell, Pau Corbalan, Serrell, ets més de Pilot o Bolivic? De Bolivic. Bolivic, molt sí. Bolivic. I qui us parla, Reventós? Perquè el Pilot... Deixa... Sí. Xorrea. Digues. Xorreja. Anar a fer una mica d'ambient. Interessa molt el que et fa el Pilot, sí. I qui us parla... Deixa Iepul. Reventós, i avui parlarem del Dia Mundial del Bolígraf. Hòstia, he fet bolígraf i és una mica... Sí. Bueno, nois, què tal amb el boli? El boli què tal? Què? El boli què? Molt bé. El boli què? Molt bé. No, el boli... Jo estic molt a favor dels bolis, perquè si no existissin els bolis, tu no podries escriure amb boli. Bueno, podries escriure amb una altra cosa. Jo escric amb pluma, perquè jo soy un viejo, però si jo vull escriure amb boli i no s'hagués inventat el boli, jo no podria escriure amb boli. Llavors, per això estic molt a favor del boli. I tu, Pau, el boli què? Jo estic molt a favor del boli com a primera arma. Molt bé. El Dia Mundial del Bolígraf es celebra el 10 de juny, encara que no sabem exactament des de quan. Però què va passar al món altres 10 de juny? Radisson Boy? Efemèrides. Hòstia, una mica més i morts, Molt bé. Efemèrides. El 10 de juny de 1363 a València, València resisteix al setge que Pedro el Cruel de Castella havia iniciat el 21 de maig. València resisteix! Tobogán! Home. Molt bé. Vinga. No, per què tobogán? Un tobogán. Falta un tobogán. Que està passant mal. Tobogán. Vinga, el 10 de juny de 1907 a París, Auguste Lumière presenta la fotografia en color. Si la presenta, diu, hola, aquesta és la fotografia en color. I la fotografia en color li diu, hola. Vosaltres sou humans. Clar, hola humans o la fotografia. Efectivament. El 10 de juny de 1958... Eren educats. Sí. El 10 de juny de 1958, a l'atol de Bikini, en castellà atolón, en català atol, hòstia, atol, a les Illes Marshall, al mig de l'oceà Pacífic, als Estats Units detona la seva bomba atòmica Maple de 213 quilotones, o una merda d'aquest. Quilotons, el que sigui. Vinga, ara, naixements. Qui va néixer el 10 de juny de 1999? El bolígraf. No. Stephen Hawking. Mira, molt bé, És una mica... Pere Sánchez? Abans de tenir... No. A Vilassar de Mar va néixer Ona Batlle Pasqual, futbolista catalana, defensa del Futbol Club Barcelona! I ara... Bé. No passa res. I ara traspassos. Normalment últimament... Han traspassat a la Ona. No. O sigui, traspassos de mort, no de futbolistes. Vale. Estaria bé, una secció de traspassos. Qui va fitxar aquí el 10 de juny? No, doncs... Normalment als traspassos faig un traspàs, però aquesta vegada he fet 3, perquè són personalitats catalanes de potència. Llavors serà un traspàs. Correcte, sí. És un TT. Sí. Triple traspàs. Sí, triple. TT era de Los Serrano, TT, vinga. El 10 de juny de 1926 va traspassar a Barcelona Antoni Gaudí, heroi català. No. Precisament un dia que no va Gaudí. Clar. Antoni va ser el del tram. Bueno, sí, no era el tram, però era Gran Via, cantonada amb Bailén, estava esperant que vingués el tramvia, venien dos sentits, va esquivar un, però l'altre el va veure i... Antoni també era un poc... No era... No, estava boig. Al final dels seus dies estava loco, però loco, Però loco. Loco. O sigui, estava boig, amb una barba llarga, semblava un vagabund i només estava a la Sagrada Família. I no pot ser que s'hagués tropeçat amb la barba i per això... No. I es va esmocar. Epa! Bueno, vinga, el 10 de juny de 1982, molt bé, a Portlligat,
a l'Empordà va morir Gala Dalí, esposa i musa de Salvador Dalí. El surrealisme és mort! No? Sí. Una mica. Sí. Estem parlant de molts francesos, perquè Dalí acaba de parlar com un francès. A vegades parlava en francès. El surrealisme... No. Clar, però també Dalí també potser estava una mica loco, també estava a lo Gaudí. Dalí, el que passa és que estava loco per la passada. No era la de Fit from Desire. Vale. Vinga, molt bé. El 10 de juny de 1000... que són traspassos. És veritat. El 10 de juny de 1900... Però de locos, tots no. Sí, no. El 10 de juny de 1988 va morir a Barcelona Josep Tarradellas i Joan, 125è president de la Generalitat de Catalunya. I que feia unes pizzas que t'hi cagues, Era ell? Clar. Suposo. Va inventar l'inventor de l'Espatec, també. Ostres, pues sí que tenia un... Tenia un lobby. Núria, Núria. Santoral. Sí. Santoral. Núria. 10 de juny. Treu-nos d'això, Núria. Santoral. El que no trobis aquí, La cabanya de Gamar. enlloc no ho trobaràs. Sants. Vinga, Sants. Carrer de Sants. Vinga, ara sí... Ja està, Núria. No, ja està. Ara sí que demano un OE després de cada Sant. Vinga. Sant Aleix, bisbe! Ué! Sant Aresi, màrtir! Ué! Sant Asteri, bisbe! Ué! Sant Basílides, Has màrtir! dit Astèrix? Ué! Sant Asteri, bisbe! Ué! Sant Suri, bisbe! Ué! Sant Cereal, màrtir! Ué! Sant Quispul, màrtir! Ué! Sant Erremont, abat! Ué! Sant Getuli, màrtir! Ué! Sant Hildebrand, abat! Ué! I Santa Julenta, beata i vídua! Molt bé! No, sí. Hi ha santos amb noms molt... que tenen molt... noms de loco. Sant Cereal? Sant Cereal en la leche. No. El que empenya del Gamar. Molt bé. Carrer de Sants. Vinga, nois. Sant Cereal, tu santo para el desayuno. Sí, com el Choco Crispy. Clar, el Crispy le llamaven. Molt bé, deixem ja la festa del Santoral i anem ja a posar les mans dintre del que seria la massa, no? La massa del bolígraf. La farina, l'aigua, no? Sí. Anem a cuinar bolígraf. Anem a parlar del bolígraf. I Vinga. jo normalment, com sempre, quan parlo d'un dia... Sabem què és un bolígraf? Teniu clar que és un bolígraf? Perquè hi ha coses que semblen bolígrafs i no ho són. A la part de com es Hi ha fa coses servir, sí. que són bolígrafs I no ho i no són. Clar. Doncs aleshores, Explica'ns-ho. per això jo anem a definir exactament què és un bolígraf. Un bolígraf és un instrument d'escriptura format per un tub, Ué! ara no cal. No cal. Generalment de plàstic o metall, molt bé, de plàstic en aquest cas o metall, que conté dintre tinta viscosa. Dintre hi ha tinta viscosa. Si tu fas amunt i avall... No, que t'atacaràs. No, està aquí dintre. És viscosa, Llepa-la. A l'extrem d'escriptura té una petita bola metàl·lica, La bola. normalment d'acer o de carbur de wolframi. Acer o no ser. No sé, efectivament, this is a question. Home, d'acer és com molt típic, però de carbur de wolframi... Carbur de wolframi, Sona compte, que et fas una nave intergalàctica amb això, I aquesta bola gira lliurement i regula la sortida de tinta sobre el paper de manera fluida i constant mentre s'escriu. Joder. Si no s'escriu, no. Però si s'escriu, sí. Clar. És important. Clar. El bolígraf és un dels instruments d'escriptura més populars i universals, amb una producció massiva, però massiva. Massiva, massiva. No és amb B, és producció massiva. No, massiva, de molts, sense IVA, que ha fet que el seu cost sigui molt baix i àmpliament accessible. I us heu quedat amb el tema del wolframi, no? Clar, home. El carbur de wolframi... Estava el Santoral també, Sant Wolframi, Sí, segur. evident. Per collons hi ha d'haver un Sant Wolframi. No, avui no tocava. Doncs el carbur de wolframi és un compost ceràmic format per wolframi, ja diu la paraula, i per carbur. I carboni, efectivament. Molt dur i resistent al desgast. O sigui que Són els dopon i dopon de la química. efectivament, el mateix, no es gasten ni la de 3. El ploni d'aquest. Però amb aquesta meravella que tenim a les mans del bolígraf, qui la va inventar? Va haver-hi el Big Bang? A l'univers qui el va inventar? No ho sabem, però va haver-hi un Big Bang. Va ser primer potser, no ho sabem. el bolígraf en aquest cas... potser el bolígraf és tan bo que va inventar el ser humà? En aquest cas... Leonardo da Vinci. No, en aquest cas... Leonardo da Vic, sí. Abans va ser l'inventor, anem a parlar ara, de Ladislao José Viró. Ladislao José Viró. Aquí, aquesta, que és la figura clau. La figura, sense Ladislao José Viró, Budapest 1899, Buenos Aires 1985, El Ladi. no hi hauria boli.
Home. Perquè era senyor inventor. Va ser un periodista i inventor hongarès, nacionalitat argentí. És a dir, va conegut principalment per inventar el bolígraf. Clar. Clar. També era un invent, si ell era periodista, era un invent per ell mateix. Sí, clar, li anava bé per agafar notes, si no anava tota l'estona... Estava fins al collons d'anar amb la trampadora, no? Ahí sacant la punta. Trampadora, això no ho diu tothom, Això és la Conca de Barberà, Això és d'un 10, Molt bé. Molt bé. Hòstia, quina memòria que té aquest tio. Gràcies per considerar-me un 10, però... No soc diví. Viró es va inspirar en els rodets de la impremta per solucionar els problemes que teníem amb la prova estilogràfica. Sí, senyor, què ho va dir? Va dir, això per fer el bo de l'impremta... A la impremta hi ha un rodet d'allà. Perquè especialment a les taques de tinta i la incomoditat d'escriure com a esquerrà, perquè era esquerrà, Viró. Sempre es tacava. Tu ets esquerrà? No. Tu? No, però què passa quan ho fas amb l'esquerra? Que se't corre. Ataques. I aleshores Viró va idear un sistema amb una petita bola metàl·lica a la punta, una petita bola, que permetia distribuir la tinta de manera uniforme i ràpida, evitant taques i facilitant l'escriptura. Les taques. Que daño, No, home, no, però és igual, perquè ens estem imaginant, crec, que a la punta del cipot... Què diu? Però què diu? Una bola metàl·lica... Què diu? Home, sisplau. Saps les boles, les cadenes que t'aguanten el tap del lavabo? Sí. Una boleta... Allò no és el carbó de wolframi, allò. No, però això fa mal igual, Trencaria la banyera, allò, tio. És molt dur el carbó de wolframi. Com un rolón. Sí, igual. Vinga, treu que m'estic posant tot. On i quan es va patentar l'invent? On i quan? Conta que aquí hi ha una història. A Sabadell? No, Argentina. Viró, sí però no. Pues no. Sant Hipòlit de Voltregà? No, collons. Viró ja havia patentat un prototip de bolígraf a Hongria i França al 1938. Miró? El dels electrodomèstics? Viró. Era burro! Viró! Viró. Però curiosament, després va tenir un encontre amb el president argentí Agustín Pedro Justo. No, Milei no. Milei. El d'aleshores es deia Agustín Pedro Justo. Bueno. I es van trobar casualment a una platja de Iugoslàvia. Home, o sigui, un hongarès nacionalitzat argentí amb el president del govern argentí a una platja de Iugoslàvia, que de fet ni existeix Iugoslàvia ja, pues... No, però aleshores sí que existia. I estava inventant bolígrafs a la platja. No. Tu t'imagines? Anava a pensar tu, ¡hay bolígrafos! No, o sigui, el Viró aquest li va menjar l'orella. Què li va menjar a la platja? Li va menjar l'orella a l'Agustí explicant-li el rotllo del bolígraf i el president es va quedar fascinat mentre Viró escrivia el seu prototip del bolígraf. Això sembla ¡Qué bárbaro, tío, qué bárbaro! ¡Yo quiero esto! ¡Quiero cogerlo! Això demanaria teatrillo? No, deixa de teatrillo. Tu t'imagina't aquells dos trobant-se a la platja. Sí, clar. Presi. Ponte una bola en la punta, Presi. Veràs que viscosos. Un amb un banyador de ratlles d'aquests que està fins a dalt del genoll. I amb tirantes. I l'altre amb tanga, en plan... Molt interessant aquest boli. Mira. Sí, mira. Viró li va explicar que ell tenia moltes dificultats per fabricar-lo a gran escala i el president Agustín Pedro Justo li va oferir el suport per traslladar-se a Argentina i allà desenvolupar el seu invent. Va fer el boli i després es va fer pintor. Com? Perdó? Què va fer ara? Va fer el boli. El boli, sí. Pintor. Clar. Tot i que no en tenia puta idea, perquè aquelles marques que va fer... Va fer allò del Barça. Joan Viró. No és Joan Viró. Però clar, entenc que vulgui fer bolis a gran escala. Sí, a gran escala. Perquè estem parlant d'Argentina, que els argentins són famosos perquè no callen. Pues imagina't, si ho han d'escriure, la de bolis que tu has de fer. La de boles a les puntes que hi ha d'haver-hi, Ha d'haver una persona que posi boles a les puntes. Al principi Viró va refusar l'oferta, va dir no, em quedo aquí. Però què passa? Va esclatar la Segona Guerra Mundial i, clar, Viró finalment va pensar, hòstia, doncs mira, si aquí m'estan caient bombes i el wolframi no tinc, doncs me'n vaig a Argentina i va marxar amb la seva família i amb el seu soci Meine. Meine. Mira, te la dedico! Que bé! A veure, sí. Clar, perquè Viró li va patar i tot eren malos humos de les bombes i va dir, van marxar, de malos humos, vamos a Buenos Aires. Quedeu-vos amb això, van marxar a Argentina. Viró, la seva família i el seu soci Meine, important. Va marxar. Aleshores, per què collons el Dia Mundial del Bolígraf es celebra cada any el dia 10 de juny? Perquè és quan estaven a la platja? No.
No. Estaria guai, eh? Sí, estaria molt bé, no. Un dia de playa. Secreto que dia com el dia que es va inventar el boli. President, se li veu un ou. Compte cada goma talla. Ho fan a les monedes d'Argentina i hi ha la imatge del Viró amb un testicle penjant i un bolígraf al costat. Ja era gran Viró, sí, que ja penjava. Rotulant-se la polla. Agafant el bolígraf i pujant l'ou. Aquesta data commemora la patent del bolígraf modern per part de Ladislau José Viró, que la va registrar a Buenos Aires el 10 de juny de 1943. Clar que sí. Ara tot té sentit. Molt bé, i ara anem allà a lo que sona el Bic. Us sona Bic, el boli Bic, no? Home, sí. Bic. Tengo miedo. No, home, a mi Vic no em fa por. Vic Taronja escriu normal, Vic Cristal escriu normal. I a més tenen... És tipus a escollir Vic. Urra. No, era anunci, era així. Sí. Em van treure els queixars del seny i no pot xiular bé. No, I jo estic molt a favor de Vic perquè tenen un mercadillo de Bonfuet. Doncs anem a parlar ara de Marcel Vic. Marcel Vic, però no amb C, sinó amb CH. Marcel Vic. Vic, és important aquest home, perquè després de la Segona Guerra Mundial, sempre després, Marcel Vic, vale? Sí, perquè Durant no estaven per hòsties. No estaven per hòsties. Bueno, sí que estaven per hòsties. Marcel Vic, literal, clar. Que ja fabricava peces per a plomes estilogràfiques amb el seu soci, a França. Ja a França ja feia coses. Va veure, Epa, Viró, que bàrbaro, Viró, no? Va dir, a veure, i es va interessar per bolígraf inventat per Ladislau José Viró. A Vic li hagués agradat haver estat allà a la platja, però no va estar. Ui, mira que truquen. Mira, és a veure, sí, molt bé. Doncs el 1950, Vic va viatjar a Argentina per comprar la patent del bolígraf a Viró per la seva explotació a Europa, no de l'explotació de la Segona Guerra, ja s'havia acabat. Un cop... Hòstia, que m'ha sortit un porc, una mica així, no, però... De cop ens hem convertit en la família de Peppa Pig, No té res a veure. Hola. Ha passat el dia de Guaco. Mira, perdona, Peppa Pig... Vaya, deixa-la córrer. Vaya cerda. Sí. Un cop adquiria... Peppa Vic. Sí, Peppa Vic. Un cop adquiria la patent, va introduir millores tècniques com la punta cònica. La punta cònica. Amb una bola, aquest sí, de carbur de wolframi, va ser Vic. I va posar la bola de carbur de wolframi. Tus boles Vic. Sí, i el tub transparent. I va llançar el bolígraf Vic Cristal, que es convertiria en el model més venut del món, el Vic Cristal! Gran Vic Cristal, clar que sí! Sí, al final té més sortida el cristal. Sí. I el bolígraf es va abaratir significativament a partir del 1953. Per què? Perquè quan Marcel Vic va començar a fabricar de manera industrial, el preu va baixar. Abans d'això, un bolígraf podia arribar a costar fins a $100. Hòstia, un Vic. Al 45-100 $. A Argentina, o sigui, quan va començar a l'Argentina el bolígraf era tan car que durant els primers anys, perquè la seva producció inicial era molt complexa i encara la tecnologia no la tenia agafada per les mans. I van dir no escrivir. Van dir, curiosament, el primer bolígraf que es va llançar al mercat argentí era en preu molt baix, però molts argentins acostumats a gastar grans sumes d'emplomes i tinta, no se'l van prendre, no se'l van prendre seriosament. És una merda! Ha llegat encerrado, ¿no? Ma què fa? Claro, ma què fa? I solament el feien servir els xavals a l'escola, solament. Però gràcies, com dèiem, a la producció massiva i les millores de Vic, el preu va baixar ràpidament a $4 o $5 i cap al 1960 els bolígrafs Vic ja costaven entre 29 i 69 cèntims de dòlar, que jo no sé si costen aquí ara això, els bolígrafs. Potser una mica més, però això només un color. O sigui, blau. No és d'aquests de clic. Hi ha bolis que tenen 16 colors, allò és una... És una passada, però que mola baixar-los tots, de dir, a veure com que sales. A veure què escriu. És jugar a ser 10, també? Sí. Amb tot el... És massa. Sí. Vinga, ara anem a curiositats del bolígraf. Vinga. Sí, vinga, agafa'l. Ei, què tal? Vinga, anem a escriure. Benvinguts. Sí. Curiositats del bolígraf. Sou curiosos? Teniu curiositats? Què és això? Sou bolígrafs? Bolígrafs? Wolframi.
Ei, què tal? Passen 2 minuts de les 8 del matí. Bon dia! Vinga, nois. Comencem amb molta energia i molta il·lusió. I ara anem a felicitar a la Laia, que té 10 anyets, i als seus pares. Hola, Laia, què tal? Com està? Molt bé. Anem a deixar-lo aquí, perquè potser ens fotem en un jardí de roses. I això no volem, perquè ja estem al jardí de Radio Sant Boi. Doncs vinga, el primer prototip de bolígraf va ser patentat per John Loud als Estats Units al 1888, però no es va comercialitzar. Ves a la merda! Ves a la merda! Jódete! Vinga, menjar potato! Fuck off! Hombre. Fuck off o back off? El programa de... No sé. Pelotudo. Els primers noms abans de bolígraf que se li van ocórrer al viró aquest van ser esferogràfica i o pluma atòmica. Clar, perquè tenia la punta de Wolframio. La pluma atòmica de Wolframio, això ja 20 euros, És un vengador. I si li poses el contador Geiger a la punta de Wolframio, peta, paca! Vinga, Francisca. Sí, el que fèiem el caballo. Vinga, el nom de bolígraf... Com que has dit? El cavall? Sí, és igual. El nom bolígraf prové de bola i grafo, escriptura en grec. No? A l'Argentina el bolígraf es coneix com a virome, una combinació dels cognoms de Viró i Meine, el seu soci. Van fer matxembrar. Potser volia estar a la platja més amb Meine que amb el... A la platja feia massa calor, però era platja de pedretes que es clavaven... de les que punxen. No m'agrada. I a més acostumen a estar fredes. Sí. La tinta del bolígraf va ser desenvolupada pel germà de Viró, Giorgi, que era químic, igual que la gomina, Giorgi! Igual! Molt bé. El model més famós del món és el Vic Cristal, llançat per Marcel Vic en 1953. Gràcies, Marcel! Atenció a això, el bolígraf va ser utilitzat per l'aviació britànica durant la Segona Guerra Mundial perquè no vessava tinta en alçada, és a dir, estaves volant, pujava cap amunt i tu podies escriure i no queia la tinta perquè tenia la punta de Wolframio. Pensava que anaves a dir com a bales perquè estaven ja canins i en comptes de bales normals ficaven bolis Vic i disparaven bolis Vic als nazis. El Museu d'Art Modern de Nova York, el MoMA, exposa el Vic Cristal com a icona de disseny industrial. Toma, icona! Icona, I emoticono, boli, sí, n'hi ha, no sé. I també és Vic? Vic Cristal, escriu normal, sí, Vic. S'estima que es venen més de 100 milions de bolígrafs Vic cada mes al món, cada mes. I agafés una comissió per això, Uau. Això és la producció massiva. Massiva, molt bé. Molt bé, fins aquí les curiositats i ara arriba el moment que més ens agrada a nosaltres perquè és el moment de la reflexió, el moment de parlar una mica de tu a tu, no? El moment de la tertúlia al boli. De processar aquests coneixements. Clar, són com liquadores humanes. Efectivament, sí. I estem plens de fruita i ara hem de processar-la i esprema per sobre i... Jugo de conocimientos. Escriviu a mà encara o ja ho he deixat? A mà. Escriviu a mà. Jo a mà. Jo escric a mà. Sí. No m'agrada escriure a la computadora. No m'agrada. M'agrada escriure a mà, sempre. Tu, Pau? Jo amb màquina. Tu, màquina. Sempre màquina. Com estan les màquines? Màquina d'escriure, potser? Sí, una Olivetti. Una Olivetti? Molt bé, de màquina d'escriure. O del Sevilla, Olivetti. A mi m'agrada escriure a mà perquè així tatxo coses. Típex, poses típex també. No, ho tatxo i així veig on he tatxat perquè si jo escric a màquina, després jo no sé què he tatxat i torno a escriure el que havia tatxat que ja no... Perquè si és que és ordinador no cal típex. No, però llavors... Pots posar a la pantalla, però... Quan tu tatxes és perquè has posat una cosa que no vols posar i quan no veus el que has posat que no volies posar, potser ho tornes a posar sense saber que no ho volies posar. Pau, escriure a mà consideres que és de boomers? No. No ho considero. No. Però per què? Perquè l'escriptura a mà és
tan del segle passat que s'ha tornat moderno. Veritat? Efectivament, clar. Hipster. Sí. Sí. La volta de mitjó. La volta de mitjó, que està brut per dintre, però li dones la volta i està net per l'altra banda. O sigui, arribarà un moment... Igual que el... Això evolucionarà i arribarà un moment que el senyor Vic li posarà al seu boli un autocorrector i emojis, perquè tu puguis estar escrivint i posis hijo de fruta, saps? Mira, Sergio, tinc una pregunta concretament per tu. Sergio, tots coneixem el teu gust per les plomes estilogràfiques. Sí. Espera, ets de les persones que encara veu el teletexto? No, perquè no surt a la meva tele, tio. Què dius? Ho he buscat. No surt a teletexto a la teva tele? O sigui, ja fa anys que... Si li dones el botó vermell... No, perquè a més tinc una tele que ja no té botons de colors i té un botó que són tots els colors. I tu has de donar-li el botó... Un botó que és tots els colors, és el color blanc. És un botó de color blanc. O sigui, surten com els 4 colors i tu has de picar i després amb el joystick anar al col·locar... Anal? Ones? I arriba un punt que... No doy a l'abasto. Ones electromagnètiques? No doy a l'abasto. I és impossible. Internet. Però a veure, vosaltres que sou més, de boli o de llapis? Home, el teletexto és com internet, però en versió punto de cruz. Igual, sí. O sigui, fa macramé, una mica de... Sí, perquè tu es feien... Hi havia imatges al teletexto de putilles i tal, i eren... Has dit puntilles. No, he dit putilles, de putilles i de bruixes d'aquestes. Tarot, també. I et feien els dibuixos i t'ho feien com amb uns píxels que semblaven melons. O sigui, clar, era com un... Però tu per què veus el teletexto, tio? Si ja tens internet. Perquè abans de tenir internet. O sigui, jo no he nascut amb internet. Moment. Ara anem a... Quins usos li heu donat al boli Vic més enllà d'escriure? El canotillo. Canotillo, no? El canotillo. No, el de... Per escopir papelitos. Però escopies o tires un paper? O arròs? No, li posaves un paper, el mullaves, que nunca he sabut per què, però també suposo perquè com perquè és consistent. Sí, i no és escarós. I s'enganxés. I per les xuletes, també el feia servir. Per fora. Les fórmules aquelles que... I allà és on un va aprendre a fer una lletra petita i tal, i per això escric amb ploma. I tu tens algun ús, a part d'aquest? Amb el tap, per fumar? xiulava. Molt bé, feies el... El del tame, no? Sí. Home, de fet, el bujero del tap del bolivic, el forat, es va crear perquè la penya se'l fica a la boca perquè si un nen se l'empassés, que tingués el forat per sortir a l'aire. Això és una dada del dia D. Molt bé. Hòsties. Veig que heu donat molts usos per al bolivic, però no el que... Això és una dada del dia D, fill de... Sí, no, però era. Hi ha un ús que... Jo el vaig a dir. Jo el deixo sobre la taula i... M'estàs... Quan eres jove... Pau, prepara la cançó d'agost. Espera, per què? No, per què? No, per fumar? Sí, clar, quan eres jove i no volies que se't quedés l'olor als dits, foties el cigarro... Com si fos una senyorita francesa. Sí, com la novela de Bill, però... Jo ho feia amb xicles, perquè tu mastegaves un xiclet i després te'l treies i li donaves voltes amb el dit i no t'oloraven a clorofila sospitosament 2 dits, o amb pasta de dents. Però no, perquè jo sóc normal, no ho feia amb un bolivic. Bueno, jo, mira, vosaltres sabeu que jo tinc una gran afició per lo que seria la cera de les orelles, no? Sí. Molt bé. Sí. Doncs, clar, el que està molt mal fet... Vorera, no la cera. No, és cera. Vorera. No és acera, és cera. Està molt mal fet agafar els cotonetes, els bastonets aquests, i això no s'ha de fer, perquè tu agafes i la cera la tires cap a dintre. El que has de fer és treure-la cap a fora. Aleshores, el que és el boli, quan li treus la mina, ¿vale? Che, la mina, le quitaste la mina! Clar, quan tu li treus la mina, no tu allò no estarà bé, això, pots rascar per a dintre i treus cap a fora. I aleshores, el maco del cas, a qui li agradi això, estarà gaudint. A qui no, estarà vomitant, però no és el meu problema. El que és la cera es queda a la punta del tubet i quan hi ha molta... Però que és wolframio. Sí, no, li treus el wolframio. Aquí no serveix, perquè pot fer foradar el timpà. Radioactives, tio. Aleshores, quan hi ha molt a la punta, apretes amb una punta i cau una boleta dintre del tub, i jo tinc 3 ja. I et fas un dipòsit de... Sí, i estic esperant a omplir-lo tot, i ja s'ho portaré. Has convertit un Vic Cristal en un Vic... Sí. Groc, taronja... No, encara no, perquè solament té 2 boletes, però quan tingui ple us ho portaré. Com els tubitos aquells que s'emplanaven de sorra de la platja i tal, però amb la cera de les orelles. Sí. I això ho fas amb un altre orifici o secreció del teu cos? No, solament amb l'orella. Solament amb l'orella. Uf. Bueno, és benet, no?
I també vull dir que al col·le on anava jo, a un xaval li van clavar un boli a una natxa. El dia de... Com que bueno, et sembla normal, això? Aviam, em sembla més normal fer-lo servir com a, De veritat? com a arma Que li van clavar el cul, tio. Que li van clavar el cul a una mejilla, Sí, però el moflete no dins. No, dins. Ja seria pertorbador. Però em sembla més normal fer servir un bolígraf com un arma que no com un bastoncillo. Mira, doncs molt bé, doncs escolta, ja estem, ja hem explicat la història del bolígraf, hem explicat unes quantes guarrades. I ja està. I molt bé, no? Us adoneu que sempre que explico jo un dia, acabeu vosaltres dient guarrades, però jo avui he dit una més gran, perquè us fotreu. T'he de dir que... Sempre us direu teniu la ment molt bruta, Sí, és un plato de karma, per dir-ho així. Una cura d'humilitat. I fins aquí el dia de... Una lliçó. Una lliçó. Sergio Picón. Una lliçó sincera? Sergio Picón. No, amb cera. Sergio Picón, no canvis mai. No, intentaré. Pau Corbalan, si veus un boli i dintre té quelcom que no reconeixes, no l'agafis, perquè potser hi ha premi. No te'l posis a la boca ni... Al nas? I jo sóc Reventós i això ha sigut el dia de... És una altra funció. Un podcast de la República Samboiana. Cera! Per Ràdio Sant Boi. Oh, quin fàstic!